Ser Bobby Robson, un home que creia haver-ho vist tot el món del futbol, es posava les mans al cap després de la genialitat de Ronaldo. El brasiler recupera una pilota al mig del camp. Miren de fer-lo caure, però ell segueix endavant amb una velocitat diabòlica. Good thighs, and he had a good physique, and he was very quick, very, very quick, muy rápido, muy, muy rápido. I quan arriba a la frontal no té pietat de res ni ningú. En el programa Recorda Míster d'aquesta casa, el tècnic britànic ens explicava la seva admiració per la nova perla brasilera. And he could dribble, and he could feint, and double feint, and he had this acceleration, like a Ferrari. Ràpid com un Ferrari, deia l'entrenador, i precís com una escopeta de campionat. Arribar fins a la porteria que defensava Fernando semblava missió impossible després de veure com els adversaris feien tot el que estava a les seves mans per evitar-ho. Però quan Ronaldo ja s'havia fixat l'objectiu de marcar, ja no hi havia qui el pogués aturar. Després de fer el gol va rebre el petonet tradicional de l'Or en Blanc a la closca i l'ovació d'un Multiusos de San Lázaro que es va rendir al talent del jove Ronaldo.